Turó Parc, 1934, districte de Sarrià-Sant Gervasi. Nicolau Maria Rubió i Tudurí va crear aquest parc l'any 1934, pensant en un jardí domèstic, un jardí generós de 288 hectàrees que, això no obstant, aconsegueix un aïllament total del seu entorn. Té un traçat geomètric paisatgístic que configura cinc zones diferenciades: el perímetre, el vestíbul, la zona representativa, la funcional i la de repòs. És un parc molt ombrejat, amb petits bosquets, per terres d'heura, camins curvilinis i diferents places i racons paisatgístics. Hi destaquen tres elements: un estany ovalat, una praderia natural presidida per til·lers i dues places situades en diferents nivells. A Francesc Vinyes, 1963. Obra de Josep Clarà i Ayats. En Guassó, 1995, i en Michel Folon. Viga de la Font de l'Aurora, 1929-1934, Joan Borrell i Nicolau. Aquesta escultura formava part d'una font als Jardinets de Gràcia. Joan Borrell i Nicolau va crear aquest monument el 1929. La font estava formada per quatre columnes coronades amb àligues i Minerva alçada damunt d'una barca. A un costat hi havia un carro conduït per Helios, déu del sol. A l'altre costat, un altre carro conduït per Selene, deessa de la lluna.
Les dimensions desproporcionades d'aquella font van provocar un gran rebuig i finalment el conjunt va ser desmuntat el 1931. I el 1934 la biga d'Helios i dos cavalls van ser instal·lats als jardins del Turó Parc, seguint el projecte de Rubió i Tudurí. La ben plantada, 1961, Eloïsa Cerdán.